Sílvia Martí, soc tècnic de comunicació del Consorci Vies Verdes de Girona. Us volem explicar que la millor manera de conèixer un territori és poder-lo assaborir a poc, descobrir els seus entorns, els municipis, la gent, la seva gastronomia, i la millor manera de fer-ho és el ritme que marca una passejada a peu o la bicicleta. Per això us volem presentar les Vies Verdes de Girona, una infraestructura molt útil tant pels visitants com per les persones que viuen als pobles del voltant. Al llarg de 12 capítols us convidem a pedalar amb nosaltres des del Pirineu fins a la Costa Brava, coneguent els 23 municipis que conformen les Vies Verdes de Girona. Les Vies Verdes són unes vies de comunicació destinades exclusivament a la circulació a peu i en bicicleta, excepte en alguns trams urbans i zones compartides. Són espais agradables, apartats del trànsit, segurs i accessibles. Aptes per persones de qualsevol edat i condició física, fins i tot per persones amb mobilitat reduïda. La xarxa de Vies Verdes neix de l'aprofitament de l'espai per on circulaven els anomenats trens econòmics o carrilets i que comunicaven diferents poblacions. Actualment, aquesta xarxa es composa de 115 quilòmetres i travessa 5 comarques. Es divideix en 3 grans trams: la ruta del ferro i del carbó, entre Ripoll, Sant Joan de les Abadeses i Ogassa, la ruta del carrilet entre Olot i Girona i la del carrilet de Girona a Sant Feliu de Guíxols. El primer tram que us presentarem són els 9 quilòmetres que separen Ripoll de Sant Joan de les Abadeses. L'inici del nostre trajecte és, doncs, l'estació de Ripoll. Aquí arribava el ramal de via ampla que unia Barcelona amb Sant Joan de les Abadeses i les mines d'Ogassa. De tota manera, abans de pujar a la bici, aprofitem per passejar Ripoll i descobrir el seu ric patrimoni cultural. Passejant pel nucli urbà, entendrem per què Ripoll es coneix amb el sobrenom de el Bressol de Catalunya. Podem visitar el monestir de Santa Maria i la tomba del comte Guifré el Pelós, entre altres edificis de llegat romànic. Però aquesta vila també va tenir un paper important durant el desenvolupament industrial, amb l'obtenció de ferro i de carbó. Precisament el nom de la ruta fa referència a la important tradició de la farga al Baix Ripollès i a l'extracció del carbó de les mines d'Ogassa. Tot pedalant, ara sí, sortim de Ripoll pel pàrquing de Can Guetes, per un traçat que no té pèrdua, i recorrem els gairebé 10 quilòmetres que ens separen de Sant Joan de les Abadeses. El recorregut és de bon pedalar, per una via asfaltada, tot remuntant el riu Ter. Al llarg d'uns 6 quilòmetres, passejarem a la dreta del riu, a tocar dels prats i travessant algun pont, en un itinerari molt fresc. A mig camí entre Ripoll i Sant Joan de les Abadeses trobem un indicador que ens senyala l'itinerari de natura del pantà de Cal Gat, un lloc molt especial que dona refugi a moltes aus. Hem decidit descansar un moment les cames i entrem a la caseta de guaita per contemplar les aus aquàtiques. Un cop travessat el riu, seguim uns quilòmetres més pedalant entre vegetació i contemplant, al nord, la Serra de Cavallera. Al llarg d'aquest trajecte
veurem alguns relleus pirinencs, com el cim del Taga. Ben aviat arribarem a Sant Joan de les Abadeses. Haurem superat un desnivell total de 160 metres sense ni tan sols adonar-nos-en, doncs la pujada té un suau pendent d'un 1%. Hem arribat a la zona de serveis de Sant Joan de les Abadeses, al punt final de la nostra ruta d'avui. Aquí podreu veure que les antigues estructures ferroviàries s'han convertit en serveis molt útils pel ciclista. Per exemple, el que havia estat l'estació de tren avui és un restaurant, i el que havien estat les dependències on guardaven les màquines de tren i magatzems és un alberg completament rehabilitat amb tots els serveis i en el que hi poden accedir també persones discapacitades. Esperem que el recorregut d'avui per la Via Verda del Ferro i del Carbó us hagi agradat i us convidem la setmana que ve a acompanyar-nos en el trajecte que farem des de Sant Joan de les Abadeses fins a les mines d'Ogassa. Hola, soc la Sílvia, del Consorci Vies Verdes de Girona. Seguint el nostre recorregut per les Vies Verdes, avui us convidem a que ens acompanyeu des de Sant Joan de les Abadeses, passant per Toralles i fins a Ogassa, on coneixerem les mines de carbó. Aquest és un dels trams de la ruta del ferro i del carbó. El punt d'inici del nostre recorregut d'avui és l'alberg de Sant Joan de les Abadeses, que acull també el centre BTT de la zona. En aquest alberg podem llogar tot tipus de bicicletes, fins i tot bicicletes adaptades per persones que tenen mobilitat reduïda, algunes que es pedalen amb les mans i altres, com aquesta, per persones que tenen difícil control de tronc. Això ens recorda que les vies verdes són traçats accessibles, aptes per totes les edats i totes les condicions físiques. Grans i petits, animeu-vos, doncs! Sortint de l'estació de Sant Joan, la Via Verda comença a ascendir suaument per la vall del Mala Tosca, un afluent del riu Ter. El trajecte és plàcid i segur. A uns 2 quilòmetres de Sant Joan trobem el carregador de Toralles, el lloc on es rebia el carbó que transportava el ferrocarril miner procedent d'Ogassa, una mostra més del ric patrimoni industrial de la zona. A partir de Toralles, haurem de superar un primer tram un xic més dificultós, amb pendents més pronunciades, al llarg d'1,5 quilòmetres aproximadament. Actualment, el recorregut ja està finalitzat i darrerament s'hi han realitzat obres de millora, el que permet ascendir fins a Ogassa amb molta més facilitat. Pel camí, aturem-nos a contemplar els plans inclinats per on baixaven i pujaven les vagonetes. D'una banda, per un cable, baixaven les vagonetes plenes, que amb el seu pes feien pujar les buides cap a les mines.
Just 4 quilòmetres després de Sant Joan de les Abadesses i a 13 quilòmetres de Ripoll arribarem a Ogassa, un municipi conegut per les seves mines de carbó, que van estar actives fins al 1967. Hem arribat a la plaça Dolça, a prop de l'entrada de la mina Dolça, una de les més antigues i productives i de les que encara es poden visitar. Aquest és l'antic Pla de les Babonetes. Des d'aquí dalt, a gairebé 1.000 metres d'altitud, tenim unes fantàstiques vistes. Amb calma, retornarem cap a Sant Joan, travessant el magnífic pont vell que dona entrada a la vila, i aprofitarem per conèixer un xic més la seva història. La història de Sant Joan de les Abadesses està íntimament lligada amb la del seu monestir, fundat al segle XIX, amb elements romànics i també gòtics. Aquest va ser el primer gran monestir femení del país i guarda una important col·lecció d'objectes litúrgics. A l'oficina de turisme de la vila us informaran dels edificis, museus i rutes visitables, com el Sender de les Ermites o el Gorg de Malatosca, a prop de la Via Verda. Un indret que ha donat peu a històries i llegendes de bruixes. I si citem llegendes, en aquesta zona no podem deixar de conèixer la història del Comte Arnau, del que existeixen nombrosos poemes i textos. El nostre recorregut d'avui ha començat i acabat a Sant Joan de les Abadesses. Esperem que hàgiu pogut gaudir tant del paisatge com de tot el patrimoni històric. La setmana vinent deixarem el Ripollès i entrarem a la Garrotxa. No ens falleu! Hola, soc la Sílvia Martí, tècnic de comunicació del Consorci Vies Verdes de Girona. Nosaltres seguim el nostre recorregut per les Vies Verdes. Avui entrarem a la comarca de la Garrotxa. Deixem enrere Sant Joan de les Abadesses i ens en anem fins a Olot. La Via Verda entre Sant Joan i Olot encara no està connectada. Per això us donem dues opcions de recorregut. Una més fàcil, que va pel coll de Santigosa, per una